es va utilitzar en un programa, en uns dibuixos de la televisió d'allà, i tracta sobre un ninot que es diu Pimpón, i era un ninot que anava explicant als xiquets les rutines i els hàbits que havien d'anar adquirint. I he canviat una miqueta la cançó perquè ho he transportat a la situació en què estem ara i faré només una estrofa i tractarà sobre que hi ha que rentar-se les mans, que és superimportant i més avui en dia. Val? Vinga. Pimpón era un muñeco de tela y de cartón, se lava sus manitas con agua y jabón, Pimpón era un ninot de tela y de cartón, es renta les manetes amb aigua i sabó. Renteu-se les manetes, que és molt important.